¿Vostès tenien un apodo así en el poble que se puga saber? Mira, claro, se poden tots. M'abuelo, Sí. el pare de ma mare, era castellana. Que antiguament, així els antics, Clar. en que anaven a escola i tot, el castellà no m'anaven mai. Sí. S'estudiava en castellà, però el sabien les que anaven a escola. I quan ma mare era xicoteta d'escola res, treballant i no se menjava. Sí. Entonces anaren i li digueren, m'abuelo se fica en el rajolar, i tots parlaven en valencià i m'abuelo parlava en castellà, Sí. el meu bisabuelo. Sí. Y entonces, ¿qué pórtame el pual? La sola. Y mi abuelo, tráeme el cubo. El segurás y el cubo, que cuando se derechían a mi abuelo, el cubón. El cubón. I ell és l'apodo que tinc jo, Ai, que gràcia. de part de mon pare. Pues ara encara te farà més gràcia l'apodo de ma mare. A veure. Ma mare eren 4 germanes. Sí. Primer, Trinidad, no, Milagros, Trinidad, Asunción y Remedios. Sí. Y mi abuelo, David, com era tan catòlic, lo principal de la iglesia eren els noms. Y entonces, mi abuelo, pues dije, pues ya que tenemos un chica soles, enviémoslo de, com se diu això dels ferros? De fundidor, de bronce. Ells tenien coneixement, el que passa és que no tenien poder, però sabien aquí, de la manera que ens ensenyaven a parlar i tot, ho sabien el que feien. Sí. I anava d'ací a València a treballar a peu. Entonces, anaren i la germana major se fica a treballar en San Diego, a Milagros. Sí. I quan mon tio era guapíssim. I quan anava a treballar, les que venien d'allà per aquí, el veren i estaven totes encapritxades d'ell. Quan entrà la major, mira, Milagros, chica, quina Milagros? Pues la germana de David, després que entraren les 4, després entra la segona, mira una altra Davita, i s'ha quedat les Davites. I l'apodo de ma mare, això m'ho contava ma mare, que n'hi ha que no saben ni per què se diuen els apodos. Lo més normal, sí. Lo normal, dic jo. Més de saber de lo normal, no me digues que no pille ni una. No, van bé. I això, i les Davites. Les Davites. Ja veus, Que gràcia. perquè li diuen David. Però és que antes se tenien motes en tot. En tot. Només estalejant, o per quimera d'un amic, o per lo que serà, ja li havien tret un mote. Sí.